Kaixo lagunok. Sareko lanarekin nire laguntza eta elkartasuna erakutsi nahi ditut. La resolució del conflicte polític basc ha d'arribar de la mà del respecte als drets humans i això inclou els drets dels presos polítics bascos. És per això que demanem la fi de la dispersió, l'alliberament dels presos polítics malalts i l'aplicació de la progressió del grau. Euskal Presoen eskubideen alde, urtarrilaren 9an, ni ere izango naiz bidea. Denok kalera berriz ere, gu beti bakearen bidearekin, gu beti ere Kataloniatik Euskal Herriarekin.